La rogativa de Santa Llúcia, al terme municipal de Castellfort, és una de les primeres que celebra el cicle de rogatives de la comarca dels Ports i ha arribat aquest passat diumenge. L'ermitori de Santa Llúcia, situat al mas amb el mateix nom, es troba ubicat entre els municipis de Castellfort i Vilafranca, dins del terme municipal de Castellfort. Són molts els veïns i veïnes de les dues poblacions que es donen cita a Santa Llúcia, encara que també sol arribar gent d'altres pobles com Portell o Iglesuela del Cid. Enguany, tres matrimonis de Castellfort han estat els encarregats d'organitzar la festa de Santa Llúcia, comptant-se entre ells els propis ermitans de Santa Llúcia. La majoria s'encarrega de fer tots els preparatius per a la celebració de la festa i del repartiment dels rotllets. Vam vindre un dia així, vam limpiar la iglesia, vam limpiar així detrás, que hi havia un albarge molt gran, també ho vam triturar i ho vam limpiar una mica, i després vam fer un dinar així i vam pegar una limpiar tot el que hi ha per dins, de la sacristia i això, i després un altre dia vam baixar, vam pintar la porta i el balcó d'ací dalt també, això, perquè el dia que vam vindre a limpiar la iglesia mos va estar molt aboirat i no vam poder, i avant i poca cosa més. Després van demanar els rotllos i les estampetes i no molta cosa més. La missa era oficiada per mossèn José Ángel Pitar, rector de la parròquia de Castellfort, entre altres a la comarca dels Ports, i comptava amb ple absolut a l'esglesita de Santa Llúcia. Els fidels esperaven l'inici de la celebració, que començava a les 13 hores. Els rotllets que es repartien esperaven des de la sagristia el moment de la benedicció. Es van demanar allí a la panaderia de Barreda i mos han baixat hasta ells així este matí. Havíem quedat així baix i mos han baixat ells i avant. I això no és una cosa que no dona faena. I, però almenys així t'ajuntes la gent de varios puestos i fas una xerrada i avant. Al final de la missa es cantaven els gojos de Santa Llúcia i es feia la benedicció dels termes a les portes de l'ermitori. Seguidament es beneïen també els rotllos que la majoria repartia entre tots els assistents i amb el que es tancava la rogativa de Santa Llúcia. Sempre s'han de guardar rotllos també per a donatius i diferents compromisos. Hi ha hagut bastanta gent, després pues, també has de guardar alguns perquè hi ha molta gent major que potser te dona algo per Santa Llúcia i no poden vindre perquè són majors, doncs pues, clar, els has de guardar. I després pues, gent major que tampoc no pot vindre, doncs pues, te'n demanen i això, i si no, no en sobraran molts, no? Mossèn José Ángel Pitarc aprofitava la conclusió de les benediccions per informar que encara no es compta majoraria de Santa Llúcia per l'any 2019, fent una crida de la que es feien ressò els majorals d'enguany. A veure si s'anima la gent, perquè això pues, és una festa que és bonica, que no dona molta faena, i és una llàstima també que se perga pues, per això. Hi ha gent, molta gent de Vilafranca que ve a peu, de Castellfort també, de Portell, de l'Angresola, i és una mica llàstima que se perga. Una participativa rogativa de Santa Llúcia que obria el calendari votiu a la part occidental de la comarca dels Ports i que continuarà amb moltes més celebracions a les properes setmanes.